Que no t'enganyin amb Spider-Man tota una vida. Segur que hauràs vist que recentment ha sortit el nou col·leccionable de Salvat, el The Best of Marvel, i el número d'entrada és Spider-Man tota una vida, una de les històries més famoses del personatge, on es fa un viatge a través de tota la seva vida, des de que comença a ser Spider-Man fins que Peter Parker mor quan ja és vell. Segur que et diran que aquesta és la història perfecta per conèixer el personatge, per si vols entrar en les seves històries, saber qui és Peter Parker, conèixer la seva galeria d'enemics i tota la pesca. I no ho és. Això i aquesta història és un Elseworld. Passa en un altre univers i hi ha moltes coses que són diferents, hi ha molta informació en molts pocs números, és una minissèrie de 6 números de l'any 2019 i pot abrumar molt. S'ha de vigilar perquè, algun lector nou pot entrar a Spider-Man per aquesta història i pot agradar-li perquè és una història que està molt bé, però no és una història introductòria. Hi ha moltes altres que segur que us poden recomanar, que no necessàriament han de ser històries que s'encarreguin de resumir el personatge i de mostrar-lo al llarg de tota la seva vida, però que segur que estan molt bé i que segur que són més amigables amb nous lectors. Tot i això, la història està molt bé, te la recomano molt i espero que la gaudeixis, i a sobre ara la pots trobar a un molt bon preu perquè és el número d'entrada d'aquesta col·lecció de Best of Marvel. No és lletja del tot la portada, però és una tapa dura en un bon format, pesa poc i això, i és per llegir.